millor de ser entrenador? El millor de ser entrenador jo penso que és ensenyar tot allò que t'han ensenyat a tu els teus entrenadors als nous jugadors, no? I el pitjor? Pitjor, alguns moments que els nanos es comporten una mica malament, que no et fan una mica de cas, però tot compensa al final. Ets supersticiós? No, no gaire. Algun cop sí que m'agrada tenir les meves manies, però en cap moment. Com et definiries com a entrenador? No sé, sóc un entrenador que m'agrada molt que hi hagi molt passe. M'agrada que els nanos toquin la pilota i que aprenguin a treure la pilota jugada. Penso que la filosofia del club ha de ser així i la faig. Quin model d'entrenador tens a seguir? Model no em miro amb cap entrenador. Sincerament penso que cada entrenador tindrà les seves coses i cada entrenador treu el millor dels seus jugadors. Què és el que més valores del teu equip? M'agrada molt que tinguin aquesta empenta de voler guanyar, d'anar per totes en cada partit i sobretot que tinguin ganes de fer futbol. I què milloraries del teu equip? Jo penso que no hi ha res a millorar. Sí que m'agradaria que es comportessin millor, però s'ha de treballar amb allò que tenim. Descriu el teu equip en una sola paraula. Són molt grans. Quins són els objectius de la temporada? Jo he agafat l'equip substituint el primer entrenador i m'agradaria deixar-los el més amunt possible i que aprenguessin el màxim de mi. Acaba la frase. El Cerdanyola Futbol Club és... Un equip de tercera divisió.